Per part de la UGT manifestar que ha estat una falsa negociació per part del govern, ha incomplert el principi de bona fe, això per començar. No hi ha hagut cap mena de recepció a les propostes concretes que s'han fet per part dels representants dels treballadors i ens han faltat dades importantíssimes, les més essencials, no ens les han volgut donar en cap moment. El govern, amb aquest atac frontal als treballadors catalans, està generant una situació de conflicte. El conflicte està servit. Han posat algunes informacions sobre la taula que, d'altra banda, ja havien comunicat pel correu i pel sistema intern de comunicació als treballadors i les treballadores i, per tant, no hi ha hagut una veritable negociació. Nosaltres entenem que aquesta negociació ha estat un teatre, que no hi ha hagut veritable voluntat de negociació, que, per tant, aquesta primera tanda que diu l'administració, per nosaltres s'ha acabat aquí, les mesures són del tot inacceptables i farem un calendari de mobilitzacions. La setmana vinent, el dia 20, convocarem una concentració de delegats i delegades davant del Consell Executiu, en plaça Sant Jaume, i el dia 21 convocarem a tots els treballadors i treballadores de l'àrea pública a una concentració del Parlament, una concentració que farem entre les 5:30 i les 7:30 de la tarda. El govern avui mateix ha manifestat que aquesta seria l'última reunió, això ho ha deixat clar, ho vol entrar dimarts que ve i ho vol imposar, simplement ho vol imposar. El que són les dades essencials no les han volgut donar, des d'un primer moment no les han volgut donar i ara, a final de negociació, si és que es pot dir d'aquesta manera, no les tenim, les vol ocultar, evidentment en aquesta situació és impossible. Estem parlant de centenars, possiblement de milers de treballadors que es veuran afectats en una situació. Estem parlant d'unes imposicions per part del govern que són atur, que són més pobresa per a aquest país, que són una disminució de serveis públics i que són un perjudici per a tota la ciutadania de Catalunya. Més pobresa per a Catalunya. Això és el que és capaç de fer aquest govern.